Aquestes finques fa un segle i mig donaven molt perquè eren bosc i a la pela valia molts quartos i l'altre era molt barato. Un jornal d'una persona valia 30 cèntims i el suro ja en aquell temps en pagaven una pesseta al quilo. Jo els meus avis, Déu els hagi perdonat, havia sentit explicar a la meva mare que una vegada tenim un camp, ja ho saps tu, el camp d'allà per alta, sí, aquell camp, doncs que hi van anar de gran matinada, que era fosc, i tenien figueres allà, i van anar a buscar figues, i els hi va comprar un llop. Aquí a Sant Climent també van matar el capellà i la majordona, aquí quan sortia de missa. Quan anava a tocar missa, el varen agafar i el varen fer entrar dins i el varen matar. I la majordona va tancar la porta, tancava la porta així, li va fotre el cop de ganivet i va poder entrar allà i la va partir al mig. I eren uns de Fonteta que li havien anat, tu vas dir, l'Escolar. L'Escolar, ui, aquest. Sí. Però aquest al seu final també el varen pelar. Sí, el va pelar el guardabosc. El guardabosc, i va utilitzar la seua dona per reclam. No sé com va anar, però... Sí, perquè aquest tenia el poble terroritzat. I tot això era perquè les muntanyes donaven molt i eren molt poblades. Tothom va marxar... Ha desaparegut tothom, Can Joanola, a Can Puig. Tots hi havien fet calés allà dalt. Home, sí, però llavors aquells calés eren poca cosa pel que van apujar un nivell de vida. Hombre, esclar, per això en van marxar llavors. Sí, tot això va marxar, el que no es va reconvertir en una altra cosa va haver de marxar. Tots aquests masos, que n'hi ha la meitat que ja són una pila de rocs, com és a Cal Xarpo i tots aquells per allà, tu ho has vist tot allò produint? Havia vist les parets, molts he vist els coberts, i habitats i treballats, i els altres he vist les parets més altes que no són ara. Els boscos s'han començat d'embrutir, el plegar-se la calç, tot. Les bòbiles de la Bisbal i tot això. Sí, llavors, això passava a Riu Bosco. I els flaquers, molts flaquers també. Cremaven feixina de... Mare de Déu! Acabat d'allò, ja sempre ha anat creixent. Tots els clots de muntanya, comès aquests clots d'aquí baix, dintre una vintena d'anys, no hi ha ni una planta. Saps què els matarà totes? Les deures. Les deures. Totes. Sí. Ui, totes. La deure és la... És mira, la plaga més grossa que si hi havia per la planta. Si tu te'n vas en aquest fondo d'aquí a casa... Sí, això és el que seia abans, que se netejava el bosc. El bosc se netejava per treure un jornal. Es netejava, es tallava la planta, la mata de peu. S'arracaven les rabasses. Era un cultiu per les plantes, pels arbres que quedaven. I que hi havia hagut una carbonera de quan havien arrencat els suros i havien fet el carbó del suro i tot això. I després, esclar, el treu els suros, el bruc i l'arbós creix i és quan llavors es torna a formar aquest boscos de llenya, però llenya de peu, planta grossa, algun pi, suros, alzines, però ja ho veieu, no hi ha molta de llenya. Brossa, més allà, no és, sí. Sí, a treballar al bosc i a fer carbó, també. Solien venir molt de Sant Climent Sescebes. I antigament, els que llimpiaven els boscos aquí eren els serrans, els de la Cerdanya. Venien aquí, passaven l'hivern, portaven un sac de faves, es pujaven una bota de vi al bosc i estaven allà tot l'hivern, arrencant rabasses. Aquests eren rabasses, no feien carbó de suro ni d'alzina. Només les rabasses, és a dir, la malesa del bosc, les rabasses de bruc i arbós, per llimpiar el bosc, ho arrencaven, i d'allò en feien carbó, també. Fer la plaça i anar ajustant tota la llenya al voltant de la plaça. Es comença a fer la pila amb un ull al mig. Les peces més grosses són les primeres que es posen. Grosses, com més grosses, millor. Oh. Lluís, ja sé que hi ha, eh? Hi ha dos. Dos. Està a punt de ja, està a
A continuació, successivament, se va posant, a medida que va baixant la llenya, va baixant, fins que s'acaba per la més petita, per la branca més petita. La pila s'ha d'acabar per la branca més petita, formant un ull al mig. És com una xemeneia, perquè per allà s'ha d'alimentar la pila. Aquella pila s'ha d'encendre per allà. I quan la pila és acabada, ja després s'envoluma de bruc o arbós. Aquí en aquest país es fa d'això. I la pila ha d'acabar de la forma d'una baldufa. Ja s'ha d'anar pilant donant-hi aquesta forma inclinada a dintre. Perquè si es fa recta, tens problemes per enterrar-la. I quan s'ha de rescaldejar, que es treu aquesta terra, que s'aprofita el fagell sec, llavors, després, com que és corredís, no te s'aguanta. S'escorre tot avall. Es posaven un pal en forma... Això seria la muntanya, eh? Un pal posat així a la muntanya, aquí, i aixecat de davant amb un altre, en dèiem la comalera. D'això. I a davant hi havia un que feia com una forca que l'aguantava. I després tots de pal, tot de pals al costat, i tapat amb bruc, també, el mateix que la pila. Tapat amb bruc, o arbós, o rama de suro, el que fos, i enterrat. Amb els mateixos cabassos, la barraca estava enterrada. I per porta, un sarrió o un feix de llenya. Ja teníem la barraca feta, eh? I podíem fer foc a dintre i dormir. Quan ja la pila és acabada i enterrada, després es fa un foc que hi hagi força caliu. I aquell caliu, tres o quatre palades de caliu, es tiren a dintre de callull. I a continuació posant llenya petita, perquè es vagi agafant el foc. Fins s'està cap a migdia o una cosa així, tirant llenya d'aquella petita. I un cop és encès, després s'emplena de llenya més grosseta, tot l'ull. Tota aquella ximeneia, diríem, que forma una ximeneia, allò. I es tapa amb bruc. D'aquí, aquesta pila, tal com és, contem... Clar, ara fa anys, això... de 900 a 1.000 quilos de carbó. Sí, has de comptar que aquí ja això ha de cremar 7 dies, aproximadament. Depèn de temps, de vents, de pluges, però aproximadament són 7 dies. Mira, l'eixam. Ai. L'eixam. I després el que influïa molt en el carbó era el temps contrari. El temps contrari principalment és la pluja i els vents forts. És Simón, que sembla que no... Ara l'ull ara ja comença a ser encesa, l'ull s'ha de tapar i s'han de fer els respiraderos per dalt, una mica amunt, en aquesta alçada. Aquí, 5 o 6, tot vol. I després el foc puja. I des de dalt va baixant. I, és clar, quan els forats no fumen, és que el carbó ja és cuit. Vols que te faci un altre burget? Ara. Aquest sí que regirà aviat. Mira, ja està. Ja surt. Arriba.
Ara la pila, quan serà coronada, que diguem nosaltres, que tot el dalt és cuit, ha catxat. Després el foc s'ha de dominar a caure a davant. De vegades no surt bé, però és igual, s'ha de dominar. I després va seguint, i el carbó bo surt del costat i de darrere. Davant és la part flaca. És la part flaca perquè és la part que tota l'altra llenya ha tirat de les caloris que es cremen a davant. Per saber el forat, si el foc ha arribat, es coneix amb el fum. Tant com el fum surt brut espès, és que la llenya crema encara, que no hi ha carbó. Quan arriba el carbó, quan arriba el foc en allà que hi ha carbó, el fum para, queda un fum blau petit, i llavors s'han de canviar els forats. Es tapen aquells i se'n fan d'altres a baix, i així successivament fins que s'ha acabat la pila.